He fet aquests ametlats amb les clares que em van sobrar de la crema de Sant Josep, una mica de sucre i unes ametlles. Torrem els bastonets d'ametlla en una paella a foc moderat, fins que tinguin un color daurat. Els deixem refredar i els reservem. Muntem les clares a punt de neu amb un pessic de sal, a temperatura ambient. Afegim la ratlladura de llimona i el sucre a poc. Anem batent fins que quedi ben fort. Incorporem l'ametlla i remenem amb delicadesa. Omplim els motlles de paper tipus magdalena fins a uns 2/3 amb 2 culleres. Ho fem coure al forn a 180 graus, calor dalt i baix, uns 25 minuts. Les meves han pujat molt, però estan boníssimes. Espero que t'agradi la recepta i la comparteixis. I si la fas ja em diràs com t'han quedat. Fins aviat!